la campanya electoral d'aquestes eleccions a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat ha tingut un doble objectiu: mobilitzar, que la gent participi i sigui part activa, no?, sent candidats i candidates, i una segona molt important, que la campanya sigui també per visibilitzar les capacitats que tenen aquestes persones a la ciutat. El vot electrònic i per correu doncs ja sumava més de 1.030 persones que havien votat de manera anticipada, i avui les xifres de participació presencial ja superen a les 12:30, ja superen tota la participació que hi va haver el 2011, que va ser l'última vegada que s'havien fet les eleccions.